Me ha encantado y yo soy terapeuta y realmente no me esperaba mucho. Bueno, el nombre, sabía que se llamaba Sotaterapia, pero no me esperaba esta gran obra. Y bueno, da mucho que pensar, también en mi oficio y en la naturaleza humana, de todo. Y con gran humor, a mí, bueno, bravo. M'ha agradat molt, vull dir, és digna d'anar-la a veure. Tu passes molt bé, treballes molt bé i jo els hi donaria un 10. A mi m'ha agradat molt aquesta interpretació que sembla que tot se solapin i que no s'hagi d'entendre res, però s'entén tot perfectament. Bé, doncs m'ha agradat molt, realment no sabia què anava a veure gaire, sabia que era una comèdia una mica, però segurament va més enllà de la comèdia i està molt bé el guió, és molt senzill tot, passa al mateix lloc, però m'ha sorprès positivament. M'ha agradat el gir aquest sobtat, m'ha agradat molt, sí, i no m'esperava al final. Sí que m'esperava, bueno, que hi havia algun tema obscur, no?, amb el personatge final, però no m'esperava al final, tal qual era. Bueno, primer semblava així còmic, divertida i tal, però al final el factor sorpresa ha estat molt bé. Et fa sentir de dir, ep, que aquí hi ha una realitat bastant forta i que ens n'hem d'adonar del que corre pel món. Llavors, més d'un se n'adonarà, o potser a les seves pròpies cases. Llavors, jo crec que aquesta obra de teatre anirà molt bé per molta gent.